Bon dia! Oppenheimer i pobres criatures, grans triomfadores, mentre que la Societat de la Neu se'n va de buit als Oscars celebrats aquesta nit. La dreta es va imposar ahir per poc a Portugal amb un gran auge del partit d'ultradreta. Més de 20.000 participants a la Marató de Barcelona, on va guanyar Tadesse amb 41 anys. Salma va fer 4 gols a la victòria del Barça 1-7 contra la Reial Societat en el retorn d'Alexia, que en va fer un. Lamine Yamal va salvar els 3 punts en el Barça-Mallorca, però tot segueix igual perquè Girona i Madrid també van guanyar. A la Premier el City va empatar 1 amb el Liverpool i a falta de 10 jornades City 63 punts i Liverpool i Arsenal 64. En bàsquet el Baxi Manresa va guanyar la Penya l'últim segon i està a una victòria de play-offs. El Barça va perdre amb el Basconi, segueix tercer, el Joventut és 8è i el Girona, que va perdre, és 13è. El temps, vent i pluja en punts del terç nord de Catalunya, cota de neu entre els 1.000 i els 1.200 metres i felicitats a les que us dieu Àuria i per molts anys si celebres aniversari. Això és tot per ara. Gràcies per la teva atenció, per compartir i que vagi molt bé el dia i la setmana. Salutacions!